rei Felip VI i la reina Letícia han arribat a la necròpolis de Puig dels Molins, on han estat rebuts pel voltant de 200 persones. Han acompanyat els monarques la consellera de presidència, Ana Pilar Costa, i la primer tinent alcalde de Vila, Elena López, en substitució de l'alcalde que és de viatge fora d'Eivissa. En aquesta primera parada, els reis han fet una ràpida visita guiada per les instal·lacions del museu, on se'ls ha explicat la història de la ciutat des de l'època fenícia, passant per la púnica i la romana. I després han sortit a la necròpolis, una de les millors conservades del Mediterrani, declarada Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO, on han pogut conèixer de primera mà els hipogeus excavats a la roca de Puig dels Molins. També han acompanyat a Reis la ministra de Turisme, Reyes Maroto, la presidenta del Govern Balear, na Francina Armengol, la delegada del Govern a les Balears, Naina Calvo, i el president del Consell d'Eivissa, en Vicent Marí.